Hola, jo sóc Esno. Avui som 10 de febrer de 2026. 6. M'he tallat el cabell. El dissabte vaig anar a la perruqueria. El perruquer no entenia el català i jo vaig dir, vaig tenir un ictus i el noi gràcies. I el noi no ho entenia. I l'altre noi, el perruquer, com? Qui has dit jo? Tuve un ictus. Tan jove! És... Està còmode. El meu pare va regalar això, una tassa gran. Paciència. Un litro. Molt que explicar. He anat al quiromassatgista, però no. És un engany. És els tendons i... A veure. És molt fàcil. A mi. Horrible, però va bé. És els tendons, però apretar i el braç dret està fluix. Faré això, això. No comencem. No comencem. Healer, però no. He acabat Stranger Things. A veure, un exemple. 5 minuts explicant al Will que és gay. Molt bé, estupendo. I què? Un amic és gay. I què? I al final del el boss, 5 minuts també. No té sentit. O això. Per què? Per què? Per què? Per, per què? Plat Armor. O poso un 5. Un 5, però just. Per què ho relaciono? Per a mi, és top de Dark. Has de mirar Dark. Has de mirar Dark. Completa. O no la temporada 1 i ja està. No. És tot el volumen. I per mi, això. Has de mirar Dark. Per últim, va bé. El ordinador fallava la gràfica. Era defectuosa. Ara. Per tant, reclamaré el PC Power. I ja està. És per això. El PC està estrany perquè es reinicia. He parlat amb PC Componentes i el dimecres report i és el que hi ha, però em fa ràbia. Per exemple, editaré la gràfica nova. Va bé per CPU, però... Adeu, que vagi bé. I el dijous potser parlaré Fallout i les 3 pel·lis. Resacon 1, 2, 3, John Wick, la noia, no em surt el nom, i Gons Akimbo. Adeu.